Des de Manlleu hem rebut una trucada i diu el següent: seguiran per legalitzar aquestes emissores municipals els mateixos criteris que es van seguir per legalitzar les emissores municipals anteriorment a l'any 82 o 83, com van ser Ripoll, Rubí, Amposta, Sant Feliu de Llobregat i Miralcamp a Lleida, o seran termes diferents? Perquè la potència d'aquests senyors oscil·la sobre els 120 o 150 watts. Jo tinc entès que aquesta nova concessió de llicències pot modificar substancialment, perquè això es va fer amb aplicació d'unes lleis de Madrid que ara, com deia abans, doncs quedaran modificades per una nova llei que es farà aquest any. Però el més probable doncs, és que els requisits necessaris per concedir o per sol·licitar una nova llicència doncs, siguin uns altres diferents. En tot cas, si abans es concedien emissors municipals com aquesta de Ripoll, Rubí i alguna altra amb 150 watts, em sembla que tenen de potència, la idea ara és precisament de concedir-ne amb potència molt baixa, pel que deia abans. És a dir, que aquestes seran preferentment superiors a les altres? Sí, segurament. Ara també hem de tenir en compte que en aquestes normes que hi ha actualment ara, la concessionària doncs, es reserva sempre el dret, per qüestions del servei, de modificar les condicions tècniques. Però, a més, 150 watts, és que això de la potència també és una mica relatiu, perquè 150 watts instal·lats a Sant Bartomeu del Grau, a la punta del Roc Llarg, doncs són per cobrir pràcticament tota la comarca, mentre que 150 watts instal·lats doncs, en un poble, ara no se m'han acut cap, però un que estigui... Vilanova de Sau. Exactament, a Vilanova de Sau, només se sent a Vilanova de Sau i encara que hi posin 1 quilowatt. Per exemple, 150 watts posats a Manlleu, a l'ermita de Sant Jaume, se sent tota la comarca d'Osona. En Xema ja vol arribar a tot arreu. De tota manera, el que voldria remarcar, que potser ha passat una mica per alt, i em penso que és important, sobretot de cara a les emissores de la nostra comarca, que n'hi ha moltes de tipus municipal, però que n'hi ha moltes més a Catalunya, és que d'aquestes 2.000 llicències concedides a Espanya, no totes vindran a Catalunya. I per tant només es podran concedir les que donguin, 200, 250, 150, 160, perquè això sí que no depèn de la Generalitat, sinó que és una repartició de les 2.000 en tota Espanya. Tenim una altra trucada. Sí, aquí a Taradell hem rebut una altra trucada i creiem que és una pregunta bastant interessant que va dirigit, atenció, a tots els responsables de les emissores que estan aquí en aquesta roda. Quina és la funció d'una emissora municipal? El xaca-xaca continuat, és a dir, la música les 24 hores del dia, o fer cultura? Bé, Lluís Solanes, de que fa estona que no el sentim des de Manlleu. Bé, bueno, no, jo respecte a aquesta pregunta voldria dir que essencialment la funció d'una emissora municipal sempre és, i a part de la música, les 24 hores sempre és la de prestar lògicament un servei al poble. Em refereixo a això, de que si hi ha intenció i interès per part de la gent del poble, i parlo de grups de teatre, grups musicals i gent de la cultura i de la informació del poble, si hi ha interès en col·laborar en l'emissora municipal ha d'estar oberta a aquestes col·laboracions, i ha d'estar oberta a tot tipus de missatge i, en definitiva, tot el que pugui estar d'utilitat per al poble en qüestió. Em refereixo amb això, per exemple, el cas concret de Taradell, la funció importantíssima que va portar a terme l'any aquell de l'incendi, perquè jo vaig poder estar allà, i l'emissora doncs, va complir una important funció. És a dir, jo crec que les emissores municipals han de servir no pels incendis, perquè ojalà que no n'hi hagi mai més cap, sinó per això, per prestar un servei al poble, independentment, repeteixo, de que per omplir la programació o per lo que sigui, o per fer companyies, lògicament s'ha de prestar atenció al que és la música i el que són aquestes altres coses doncs, de que van fent les emissores municipals a hores d'ara. Em sembla que és això, la de prestar essencialment un servei al poble. Pau, ja em tallaràs quan hàgim d'acabar, perquè hem passat de l'hora, però és que jo voldria demanar a la Maria Gleva Rovira, la directora de Ràdio Voltregà, si fan el xaca-xaca tota l'estona de la programació. Home, tota l'estona no en fem, perquè com és lògic aquí hi ha molt jovent i a ells doncs els agrada posar música d'aquesta, però sens dubte que és una emissora per arribar la cultura més al nostre poble i d'un servei al poble sobre informació, sigui dels ajuntaments, i que està obert a totes les entitats que tenim aquí. Inclús es fan programes de català i la cultura és el més important, però això sí, es acaba d'omplir la programació amb música, a part d'acabar d'omplir la programació també perquè a la gent que treballa aquí doncs també li agrada. Em penso que abans he tallat en Santi Conill. Sí, jo estic molt d'acord amb això que heu estat dient, i em sembla que el xaca-xaca també pot arribar a ser cultura, i crec que a més les emissores municipals tenen, a part d'aquestes, crec que a més poden tenir altres tipus de funcionament.
Aquí doncs va anar molt bé el dia que hi va haver l'incendi, que crec que vam estar moltes hores emitint sense interrupció i crec que va fer un bon servei, però que a més hem vist que a Torelló doncs, servien com a taller de ràdio. Aquí també s'està fent una experiència com a eina didàctica per l'escola. Jo penso que són funcions que també són molt importants i que no s'ha de deixar de fer de cap de les maneres. Crec que és una eina que tenim, que l'hem aconseguida, que ha costat molt, que costa molts problemes, que costa molts diners aconseguir-la, no l'hem pas de deixar per això mateix. Radio HCJB, Quito, Ecuador, now terminates its English language programming to Europe, returning with more programs at 7 hours UTC on the 25 and the 31 meter bands. Our frequencies have been 17790 and 15270. 22 hours UTC. Sobresalientes en este espacio informativo. Noticias. Relación de los sucesos que hacen en el mundo. Noticias. Con las informaciones llegadas a nuestros teletipos y desde la sala de noticias de La Voz de los Andes, volvemos a conocer lo que acontece en el mundo. Amigos oyentes, tengan ustedes muy buenas tardes. Las siguientes son las noticias más importantes de carácter local y nacional acaecidas en este día martes 10 de septiembre de 1985 en Ecuador. Reiteramos que este es un servicio de corresponsales y no un programa regular de La Voz de los Estados Unidos de América. He aquí ahora al primer corresponsal de la segunda tanda de este servicio. Desde Washington informa Eugenio Gutiérrez. Señoras y señores, muy buenas noches. Desde Montreal, Radio Canadá Internacional da comienzo a su primera emisión diaria en castellano en las bandas de 16 y 19 metros, frecuencias de 17.820 y 15.190 kilohercios en dirección a América Latina. Amables oyentes, buenas noches. Desde Montreal les habla Carlos Badia de Radio Canadá Internacional. Y los invito a que sigan en nuestra sintonía y escuchen en esta audición, que es una de las 3 emisiones diarias que en idioma castellano transmite Radio Canadá Internacional, los siguientes programas. Comenzaremos con el boletín informativo de Radio Canadá Internacional. Continuaremos con la lectura de un editorial en el cual uno de los diarios de esta ciudad comenta la posición canadiense sobre la iniciativa americana para la defensa estratégica. Seguiremos con un interesante reportaje sobre importantes acontecimientos que han tenido lugar en la provincia canadiense de Ontario. Después les informaremos sobre el desarrollo del Festival de Películas Latinoamericanas que tiene lugar en esta ciudad. Y concluiremos con un interesante reportaje sobre la economía de la provincia canadiense Columbia Británica. Pero antes de todo eso, y como es habitual, iniciamos esta audición con el boletín de noticias de Radio Canadá Internacional, que esta noche lee para ustedes Pablo Bravo.